Benvingudes i benvinguts a aquest videotutorial que estem fent per explicar la utilització de la plataforma Aules per a l'alumnat. Aleshores anem a explicar-vos la manera d'entregar una tasca. En aquesta ocasió la tasca que anem a entregar és simplement una tasca d'entrega de fitxers, de pujada de fitxers a la plataforma. Podríem tindre un apartat en el que hi haguera un editor HTML en el que haguem d'escriure una plataforma, però en aquest cas el que tenim així és una pujada de fitxers. Aleshores, el primer que hem de fer és llegir l'enunciat de la pregunta o llegir què és el que hem d'entregar, i després, a l'hora d'afegir fitxers és una manera molt fàcil. Simplement punxarem en afegir, així, añadir fitxero, i afegirem els fitxers que tenim posats en l'ordinador o que puguem tindre en el servidor, en aquest cas en l'ordinador. Per a saber com guardar un fitxer i per a saber com utilitzar un fitxer, jo he creat un exemple en el que podeu veure un document creat. Aleshores, en aquest document simplement me'n vindria a arxiu, guardar com, en aquest cas save as en anglès, i ho guardaria, per exemple, en l'escriptori, de manera que ho tinguera localitzable. Li poso el nom així, coronavirus, simplement, i ja tindria el fitxer guardat. Aleshores, una vegada guardat ja el puc tancar, em puc tornar a vindre a la plataforma i afegir el fitxer. Aleshores, simplement, punxe en añadir fichero, el busque l'opció corresponent, que seria en aquest cas subir un arxivo, i navegue per al meu ordinador. Com havíem dit, jo tenia el fitxer guardat en l'escriptori, simplement hauria de buscar el fitxer que acabo de guardar, coronavirus.odt. En el moment en què punxe damunt i obri o punxe dos vegades, li poso el nom, i el puja a la plataforma. En aquest moment ja tinc el fitxer així adjuntat. Sempre que fas això ha de posar guardar canvis, perquè si no el fitxer no es quedaria guardat. Guardar canvis, i el fitxer ja m'hauria quedat així entregat. Fins aquí aquest videotutorial. Sabeu que podeu consultar més videotutorials en la pàgina de CBTIC i en el canal de YouTube de CBTIC.